Què tenen en comú campions olímpics, Amancio Ortega i premis Nobel? Que no escolten quan els diuen que alguna cosa és impossible. I els és igual que algú insisteixi en que no es pot fer. Ells persisteixen. Perquè tenen moltes ganes d'arreglar un problema, per solucionar les necessitats d'un client, per diferenciar-se de la competència, perquè són curiosos i innovadors. Així que la pròxima vegada que algú et digui que alguna cosa és impossible, recorda que tot és impossible fins que es fa per primera vegada. T'imagines a Usain Bolt dient no ho sé, potser podria baixar dels 10 segons, però és que ningú ho ha fet abans i per què batre un rècord? Millor em quedo a casa descansant. O a Steve Jobs pensant tinc una idea boníssima per un reproductor de música portàtil perquè no m'agraden gens els que hi ha ara. No, em conformo, total, no és com si tingués el nom pensat ja. És qüestió d'actitud.